Els treballadors públics del país ja tenen el sou retallat i ja fan més hores, gràcies a les retallades d'un govern també que va iniciar el senyor Zapatero, però un govern de la Generalitat que està practicant retallades. Avui com se li pot dir a un metge, a una infermera, a un mestre, que és que ha de treballar més i per menys diners? La veritat és que em sembla una broma de mal gust que només el que pretén és generar més alarma. Ciutadania i el govern de Convergència i Unió, des que ha arribat al govern, l'únic que fa és malparlar o fer demagògia sobre la situació dels treballadors públics. Recordar que aquests treballadors doncs, ja han patit les retallades i el que diem des de Iniciativa per Catalunya Verds és que ara és el moment dels sacrificis pels qui més tenen i no són els treballadors públics. Convergència i Unió encara és hora que plantegi doncs algun augment d'impostos a les grans fortunes. A l'inrevés, el que fa és suprimir-los o un pla de lluita contra el frau fiscal i l'evasió. Ells sempre no, a retallar per aquells que més tenen, que en aquest cas també parlem dels serveis públics i en canvi renuncien a treure'n de les grans fortunes. A l'inrevés, fan regals fiscals. Per tant, ho trobem incomprensible, però a més d'una demagogia i obre un altre cop l'alarma a tot el sector públic que ja està en prou peu de guerra.